i comença una nova primavera. Buscarem camins que no has vist mai, un nou destí i t'espera en un altre lloc, el teu futur esplendorós. Hi ha moments que no pots ni recordar el camí que et porta a la ciutat. I un instant, reculant el pensament, veus els dies que dubtaves. Però si tu tens un bon cor, dies esplèndids vindran, sense esperar-los apareixeran. Malgrat que al darrere teu trontollin els vells camins, camins equivocats, obre un mapa, buscarem camins que no has vist mai. No t'hi amoïnis. Jo sóc jo i tu ets tu. I el futur que t'espera, segura, només tu el pots crear. Confia en tu mateixa i mira sempre endavant. Amor, ets a dins dels meus somnis. El meu cor és Et trobes bé, Sakura? No t'has fet mal ni res? No. Què? Com t'ha anat? Vinga, has descobert res? No. Vols dir que no has pogut veure en Clawrit? No, sí que l'he vist, però no he pogut preguntar-li el significat de totes les coses que estan passant. Ah, llavors, per què coi has anat? Ei, ara que hi penso, què hi fèieu tu i en Yue amb en Clawrit a casa de l'Eriol?